la meva versió del joc Fantasma Atravieso de Cartomagia de Artesanía con mucho gusto de Joan Font en el volum 1. Tinc el sepulcre de Jesús i un legionari, un soldat romà que va custodiar el sepulcre. Si posem Jesús al darrere de la pedra, representa que està dins el sepulcre, el soldat el posem davant custodiant la pedra del sepulcre. Important que es vegi que Jesús és al darrere. Però, potser estaria millor posar-lo de cara perquè es vegi que aquí està perfectament darrere del sepulcre. Aleshores, a la nit, el soldat va sentir un terratrèmol i fixeu-vos que Jesús va aparèixer davant la pedra, fora el sepulcre. No és una il·lusió òptica, m'agradaria que es vegi que està realment al mig i, per tant, Jesús va ressuscitar triomfalment i el soldat va apretar cor.